5 de l'època de la Renaixença Catalana, un poema clau d'aquesta època. A la lectura ens l'ha demanat Martí Berferrer i bueno, aprofito per donar-vos les gràcies per vindre aquest vespre aquí, estar aquí amb nosaltres. I després aquest acte està dintre del projecte El Gironès Llegim, que el porta la Maria Mercè Roca des del Consell Comarcal del Gironès, que ella ara us explicarà sempre una mica més doncs, aquest projecte, que fomenta la lectura doncs, en els pobles, en les ciutats del Gironès. És exactament, a la poble de Tardons, és exactament això. El Consell Comarcal del Gironès, nosaltres vèiem que fèiem molt de teatre, que estava molt bé, i que fèiem molta música, però que no hi havia cap projecte de lectura, i vam dir, bé, doncs això ho hem d'arreglar. I el projecte aquest, el Gironès Llegim, que és un projecte petit, que ha començat aquest any, les coses, doncs, quan comencen, sempre comencen a caminar a poc, doncs pretén que a tots els pobles del Gironès, durant un període de temps, que ha estat des de finals de gener fins al dia abans de Sant Jordi, doncs la gent faci activitats lectores, les que vulgui, les que vulgui. Molts pobles ja ho fan i simplement el que nosaltres hem posat és aquest paraigua a sota del qual s'hi poden acollir, s'hi poden refugiar totes les activitats lectores. Però no totes les activitats lectores són iguals, hi ha activitats que són molt petites, importants, perquè fan llegir, però petites, i avui en tenim una de gran, de molt gran i de molt important. Perquè penseu que en Martí Pere Ferrer és un dels homes d'escena més importants que tenim a casa nostra i per tant us ho heu d'agafar això com un privilegi i com un luxe que ell sigui aquí aquesta tarda. I encara hi ha la cosa afegida que ho fan els amics, que és que quan jo li vaig demanar de seguida va dir que sí i això realment doncs, no té preu. O sigui que moltes gràcies també Martí, moltes gràcies a tothom i a disfrutar i ens hem de sentir privilegiats per poder ser avui aquí sentint-ho. Doncs una vegada gràcies per la presentació. Jo he de dir que Vilamareig és un poble que em deuen estimar bastant, em deuen estimar bastant perquè m'he obligat per fer el pregó, vaig fer el pregó des del vostre balcó al poble i he fet el Van Gogh i he estat a Final Tennessee i al Hamlet, alguns heu vingut a veure, per tant, a mi només em faltava ara venir a fer aquesta lectura del Canigó. Mireu, això del Canigó és una cosa que em va arribar fa temps. Jo vaig dirigir l'espectacle amb tota la posada en escena de tots els personatges amb una gran escenografia i mentre jo ho dirigia i veia els actors, en aquest cas que feia de director, veia els meus companys treballar i jo pensava que aquest text m'agradaria molt poder-lo jo doncs, també poder-lo dir. No? Evidentment no farem tot el Canigó perquè hi estaríem tres dies. El que fem és agafar aquesta història perquè finalment Canigó ve a ser una de les nostres bases èpiques culturals més importants. A partir d'aquí surt una imatgeria important de la nostra poesia. Hi ha tota una història dins del poema de Verdaguer amb uns personatges molt importants entre la realitat i la ficció doncs, que parteix que totes cultures importants tenen la seva mística i la seva èpica i jo crec que aquí en Verdaguer doncs, hem de valorar-lo doncs, amb això, amb aquesta base que ell va saber crear entre la història fabulada i la realitat que li arribava a crear aquest substrat poètic que és el que fa, que dona força a una cultura. Per tant, bé, jo el que faré, he agafat doncs, una mica la història més teatral que té Canigó i bueno, intentarem doncs, transmetre-la a veure què us sembla. Amb son germà, lo comte de Cerdanya, com àliga que l'àliga acompanya, davall a Tallaferro de Canigó al matí. Vem son fill de caçar en la boscúria, quan, en sentir-hi mística cantulla, se n'entra l'ermitatge de Bot de Sant Martí. Lo sant, des del cavall, vestit de malla, encès de mort d'un cop d'espasa talla per abrigar el pobre sonribetat mantell. Gentil, l'àliga tendra, s'armadura contenta, i amb coratge que no dura diu, mon pare, voldria ser cavaller com ell. No he fet amb vos contra el mansó la guerra. Mal és l'espai de l'enemic, la terra no regui amb sang meva i amb sang de serraïns.
Per què doneu-me l'escut que tants donàreu? A mi sol, fill vostre, me'l negàreu. No infanten ja les mares, guerrers i paladins? Fill, hereu de ma glòria i ma llinatge, de petició m'agrada i ton llenguatge. Demana si a ton oncle li plauen com a mi. És hora, tanmateix, i un altre compte. Pues no és ja cavaller que en sia prompte, que velli aquesta nit les armes, jo me'n faré el matí. Com dintre el rus morboriosa veia, gentil es queda la capella acompanyat de patges, de comtes i escudells. En la tarima de l'altar s'apostra, contemplant el sant bisbe que s'hi mostra que fou abans que bisbe, mirall de cavallers. La llum de l'alba al peu de l'ara el troba, com un colom vestit amb blanca roba, regalant-se amb l'aroma de cristians consells, sanitosos consells que abans de gaire, ai, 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 com papallones volaran pels aires. És també son cor novici volant amb ells. Per Déu, batalla! Estimes son honor més que temida, com ploma ton arma es criga per tot la santa llei. Sigues sempre capçal de la innocència, si et doble un vent, que siga el de clemència. Escut sigues pel teu poble i espasa pel teu rei. Deixa després la blanca vestidura. Li donen a peces l'armadura, damunt el camisó el platejat perfum. Abriga amb el cap mall sa testa vella, son cos gallard i fort, amb la rodella que du les quatre barres i un sol eixent damunt. Guifre, son oncle, els esperons li posa, fent una creu en son genoll que rosa amb una encesa llàgrima. L'espàs amb puny pres, que un raig de sol llueix damunt de l'ara. I a gentil, per senyir les prepara del puny al creuera, fent-li donar un bes. Tres cops amb ella sobre el dors li dona. Darrere injúria que el barret de darrer perdona mentre la seta li diu: l'espasa és una creu, batalla i vens com Jesucrist amb ella, estima de cor aquesta esposa vella, que no l'arranquin ni viu ni mort del costat teu. L'ermita és com una ou atapeïda de vells, donzelles i minyons que hi crida de les sonores que ell del trill ja fa sentir. A part que hi entren d'aquells cims i planes, amb el jovent, totes les flors boscanes, sols per besar les plantes del sant que aquí el somriu. Colliren afaldades les onzelles, pèsols d'olors, violes, roselles, i al veure dins del temple el cavaller gentil, entre ell i Sant Martí les comparteixen, i arruixades al front les hi espargeixen, com en el front dels arbres fruiters al mes d'abril. Avui s'escau de plec a l'ermitatge. En diumenjats hi van amb rumiatge, pagesos, artigaires, peons i cavallers. I a Sant Martí cadascú un do demana, un do que ell els concedeix de bona gana. Els camps bones anyades i infants a ses mulles. Les nines i donzelles no preguen gaire, que els tenta omplint de melodies l'aire la verda cornamusa que s'infla sota el vi. El flabiol espignador refila, i el floret de donzelles que desfila, marcant va la cadència el cop de tamborí. Els dos comtes s'asseuen en la molsa, lligats pels sons i melodia dolça, gentil, plantat a l'ombra se queda d'un auró, mirant els qui la música destria, i encadena un amb altres l'harmonia com lliga les idees ardent d'inspiració. Encaixen els fadins amb les donzelles, les parelles claus amb les parelles, flors que l'amor enfila per fer-se'n un collar. Quan la viventa roda és acabada, suau, majestuosa, compassada, a l'aire de la música comença de rodar. Al centre de la roda harmoniosa de les nines somriu la més hermosa, coronat de violes son front serè. Gentil, prou la coneix. Pues se somriuen, com dues flors que el mateix arbre viuen de la mateixa sala d'amor que les sosté. Ple d'oracions, son llavi que sospira l'ermità, piadós, a gentil mira. Des del portal del temple, rosat, sos ulls amplors, i girant-se al sagrari, a on diríssim, diu: salveu-lo, o pare amorosíssim, les filles de la terra li robaran son cor. Al desencadenar-se la sardana com un filall de perles que s'esgrana, en surt Griselda,
la rosa del ramí. Amb gentilesa arranca de sa testa la corona de reina de la festa i amb mà corre a posar-la del cavaller noví. Més queda a l'arribar i entrebancada de tallaferro que amb la terrible ullada diu: «Oh! On vas?» La corona li cau a oferir-la i a l'abaixar-se el jove per collir-la amb veu de tro i crida son pare: «Doncs què fas? Què té que veure amb tu aquesta pastora?» «Pare, és del meu cos, senyora. Collint gerds i maduixes un dia l'encontrí. Ulls presos un de l'altre ens estimàrem. La promesa d'amor en què ens lligàrem, si es trenca, no es trencarà per mi.» «Doncs de ton cor es borra aquesta imatge. O et tornaré de cavaller a patge les armes arrencant-te que no sabràs honrar. Gentils restes de l'aimat, sembla un roure que el llamp acaba de ferir i ploure veu a sos peus ses branques, son front descoronat. Avergonyida, ella s'adossa un arbre per estàtua pendria-la de marbre que en qui no vegés ses llàgrimes rejar com una déu. No ho veu la gent del bany ni se n'adona. A qui dansa joiós, què se li endona de les margaridoies que s'aixafen sota els peus? Far grandiós com promontori amaga. Darrere el Pirineu el sol s'apaga i els ulls d'alguna estrella es veu llambregejar. No tan brillants i tan amunt com elles, sovint en el bosc altres estrelles. I es sent un cant de cèltica tonada ressonant. Ah, del bosc del Canigó són els fallaires que dansen fent coatellar pels aires, s'estrenta enceses flames com 30 serps de foc. I amb sardana fantàstica voltegen, i de mà en mà tirades espornegen de bruixes i dimonis com estrafent un joc. Les llums de set en set pugen i baixen, cinyells de flama els monticuls faixen, i es veuen trafumades al bosc i empaguejar. Surten rius de guspires de tot caire, com si es veiessin entre la terra i l'aire els llamps i els cometes en guerra saurejant. Entre els minyons del pla i els de la serra només se sent valga'ns Déu el crit de festa, quan un altre crit més aspre els agermana del tot. «Els moros són a la ciutat d'Elna! Els seus eixams negregen en l'arena i encara grots en treuen 14 galiots! Anem a rebessar-los!» Quifra exclama, encens vermell com una flama. El temps que talla ferro, muntatge en son cavall, diu: «Jo, copsar-los, vaig sobre prou vendres. Llençau-me'ls aviat com en lleis tendres, del tec amb les onades, a rodolons i avall. Jo vinc a vos.» Un vell gentil li crida donant a son corser tota la vida: «No vingues. A qui creava cavaller suara, serveix-lo un any o dos, o més encara. Fill meu, que ningú et faci mal i abaixar el front.» Diu, i ja romp com mal i nous aires. Tan sols per fer-li llum, alguns fallaires s'endú per companyia els més lleugers i forts. Gentil, amb Guifre, a Cornellà de Valle. El rebull somiat de la batalla, el bracejar dels vius, capbussar pels morts, pels camins del capcí de la Cerdanya, ja volen missatgers a la campanya, cridant a vells i joves, peons i cavallers, per sortir del conflent en so de guerra, a l'hora en què somriu l'alba a la terra, a l'hora en què fer llenya se'n van els llenyaters. En el palau de Cornellà està Guifre. I així, gentil, vigila d'avançada, si cap ombra travessa les boscúries, si s'encén en el bosc cap a l'imara. Tot dorm dins el castell, menys es trobes. Tot dorm per el torrent, menys es aigües. Amb els raig de la lluna joinegen trencadissos espills de l'estelada. Tot dorm. Los ossos dins la negra cova, los aires del capvespre entre les branques, en sa pleta l'anyell, i entre les fulles, los ocells amb el cap de sota l'ala.
les congestes de neu a la muntanya d'Arquenicó també dormen. Com el somrís puríssim del formidable rei de l'encontrada, aquí el Pirineu fa de tron esplèndid i l'hemisferi de florina tiana. Tot torn. Gentil. Ulls ardents. El Canigó de fita a fita i clava. Son escuder, atlètic, se n'adona, que mira el Canigó des d'una obaga i li diu: el que mirau no són congestes, Són el mantell d'armini de les fades, que dansen a la llum de la salícia, dels estanys de cadí vora les aigües. Amb elles, si us plagués navegar, veles tindríeu. Si volguéssiu volar, tindríeu ales. Ah, més és castell qui va no en torna. Sols un de cent que hi puja ni a davalla. Ell no ha oblidat de Sant Iselda. Estrella que al matí de sa vida il·luminava més. Com, en la vigília de la lluita, deixarà l'exèrcit que comanda? Com deixarà el patró la nau que mena? Com deixarà el lleó del desert sa cadellada? Però Gentil torna a mirar els llençols que blanquegen, com el cim d'un brandó tremola flam. Escolti, qui sap si els he de veure un altre dia? Qui sap si són el do d'alguna fada? Pobre Gentil. Dintre el seu cor jove lluiten d'amor, l'estimació i la pàtria. I quan l'amor tirà dins d'un cor tendre lluita, no és sempre el deure qui guanya. El caure ja un llaç de flors que el tenta, favorosem demana. Escolteu, quan trigaria a ser ell? Galopant a tota brida, podeu tornar ací a primers d'alba. I en el temps que empleu una coloma als colomins amb peix a la becada, se'l veu volar entre garrits i arbossos, voladora segeta que es dispara. Per la relanda el Canigó s'empuja en el corcer durós amb peus de daina, de ses arrels cap a son tronc amplíssim que té fontans i torrents per sala. Quan troba un cingle altívol, lo voreja. Quan troba un còrrec famolent, lo salta. Quan el seu vol un lladoner l'atura, en dos o mig parteix d'un cop d'espasa. Més, el bosc s'espaceix, l'horror es lliga als pins, com llur piràmide eixamplen, i entre ells s'alça la vent, com l'arbre mestre enmig del trinquet i la vessana. De sobte, un novir al vell mig d'un blanc mantell brufat de perles, lliri enjullat per gotes de rosada. Quan ell va per apropar-se, de cop, com la terra eixida, per l'altre costat l'estira hermosa dama. Què t'ha fet, ma gentil senyora, que així li roba son mantell de randa? Qui és ta senyora? Li pregunti. Vine-la a veure, ja que has volgut traïdor agraviar-la. La flor de l'hermosura que somies, veuràs en quin jardí floreixi ara. En un pradell, al cim de la carena, Gentil veu la regina coronada, coronada de verges que la volten teixint i desteixint mítica dansa, amb seus braços i peus blancs com l'escuma que juga amb les petxines de la platja. Se la mira Gentil i de Griselda en ella veu se fa sorbir hermosa. En el seu aquell front, seus aquells llavis, que serviren a l'amor de copa. Però sa galanesa és de regina, i ella Griselda conegué pastora. Temerós i pensívol, acostant-s'hi, sent forint ses galtes la vergonya. Perdoneu-me, reial princesa, de profanar aquesta muntanya rosa. Si no fos per una punzera que ho retira, vos de mon cor seríeu robadora. Gentil, ingrat Gentil, ja no em coneixes. Jo sóc essa flor de la memòria, ton cor i l'ogel que jo cercava quan em veies. Allà baix, jardina hermosa,
amb el fal de vessanta de maduixes, de geramins, endormis cada l'ombra. Astre del cel, tan sols pel teu amor, d'així l'atzur de l'estelada volta. Fada, per tu me retenir les ales, per tu llevir la reial corona, i de mes mans d'així esmunyit un sector, sols per posar-te tu cadenes dolces. Dolces cadenes per l'amor forjades, manilles d'argent fi, grillons de roses. Si vols volar pel cel tindràs molts somnis, si pel fil de les serres, macarrosa. El canigó tu ets presoner des d'ara, més canigó l'Olimp és de les goges. Gentil, lligat per invisibles llaços, va seguint l'encantada que, traïdora, estrafà la figura de Griselda. Estrafà son caminar suau i serà dolça. Estrafà son mig somriure de verge que somia, son aire de palmera que es gronxova, son rixos de cabells voladissos, son llavi coralí, galtes de rosa. Sobirana que deixes un imperi i esclava es fa de qui l'amor li roba. A l'arribar al caire de la serra, gentil de Guifre i sos carrers, ell se recorda. I gira amb recança la mirada enrere, amb una figuada d'amor patri, de l'enganyívol somni s'aixonda. Se'n recorda d'Oliva, del Palós i Tallaferro, sentint batre en son cors la sang heroica i recula la forta esperonada, sense mirar la sirena tentadora. Més, en sos llaços està pres per sempre, com dins la tranyina dèbil mosca. Que en voler-se'n així per totes bandes, forta cadena! En molts sos braços troba i sent d'amor paraules que l'encisen i es veuen uns ulls d'ull blic. I es veuen amb una mirada blava i fonda, mar on naufragarà la sa Griselda, de son país i pares la memòria. Senyora, ell va dir, deixeu-me lliure, 200 esquerres m'esperen en la plana, sent la lluita, no els meno ans que el sol iscla, tots 200 em diran traïdor la pàtria. És lluita més suau la que t'espera. És lluita de l'amor, on l'amor guanya. Si és la cadena que es posa, que t'he posat tranquil·la, de ferro antic, d'argent i d'or encara. Ell se sent pres com un ocell que, lliure volant, se troba en un pas d'àliga. Amb el seu alè, aquella ànima serena, s'enterra en mirall en jocs de glaçada. I del present com màgica cortina, son nom, sa glòria, ella, son honor i amaga. I arriat per 7 aines avancides, allí els espera un carro volador. Pren flor de neu al pujar i les vides, i s'emporta a volar son aimador. Gentil refila encara una miqueta, deixant caure els seus braços l'arc per rodol, es respon al son de res sospir. Quan, a prop, les eloges senten passes i porugues arrenquen a fugir. Ah, és Guifre, el de Rià, quan en mala hora fa 3 dies Gentil deixa la vall, com riu que rassa i flama que devora, de serrins li va caure un devessant. I tot ho saquejant. Des de Prada, els orris i masies del castell, deixant pobra la terra i despullada com una testa hermosa sense cabell. Del Canigó, Gentil s'enfila a l'alta cima per veure en sa rodalia que és Simó, per veure el rosselló que tant estima, com ho podria deslliurar d'aquest jou. Quan de sobte hi troba Gentil, que 3 dies feia que nit pensava de qui mirar fora, i sense espasa, que ell li senyia el veia, i com esclau amb un collar al cor. Veu el caí deixar cobert de ferro, de pedreria i flors enjollellat,
veu fet juglar el fill de Tallaferro, Samsó que alguna dalt i l'ha escollat. Com per culpa del moro, tot ho aterra. A part de fades i encisat i ull pres, lo veu venent el seu amor a llur terra. I com que és closa plena, no pot més. A la primera empenta que li dona, lo que bussa i rebat per l'estimbant, on... Ai! De moribund ressona, omplint de ple, pena i tristor tota la vall. L'arpa rodola amb ell de timba en timba, ferint-les amb trencada gemegor, gemegor que s'allunya i minva, d'acord amb aquest pit que mor. Sospirs i notes minven i s'apaguen, sonant per darrer cop més tristament. Alè de dues vides que naufraguen, esvaint-se plegades en l'obé. Més ai de flor de neu, des de l'albada ella, sos verges demana nous encants, s'arrenta com les flors amb la rosada, com elles enllullant-se amb diamants. Cap al jardí, com rusc, l'abella, amb atenta ella sortia de blau, quan de son cel, esmortuïda estrella, de congesta en congesta, els peus li cau. Ella cau-hi damunt, i ses companyes les ploraren tots dies a tots dos, dient sense freig colls i muntanyes, oh, l'astre que se'ns pon, fou ben hermós. A la tercera aurora, flor de neu es retorna, son plor aixuga amb sos sedosos rulls. No voldria plorar més sempre i torna. Què poden fer si no plorar els seus ulls? Fa posar aquell cos entre la barca, barca que és ai, repolcre de sepulcre de records. Per última vegada ell s'embarca i acompanya sa vida al camp dels morts. Lo mostra les estrelles que els ulls clouen, com flor de neu també transides de plorar. Lo mostra els ocellets joiosos que es desvellen de tant matí sentint la gemegar. Lo mostra els geramins que l'ombrejaren i esborant ses corones sobre d'ell, de flors al mes de l'aire l'arruixaren. Era tan jove, tan hermós i vell. Jo us demano, una a una, feu venjança contra Guifre amb boires de tardor. Del cel esborraré aquest iris de bonança que coronar solia el Canigó. I abans de marxar, per sempre, amb branques de llorer, l'aigua tranquil·la bat de l'estany, i amb ses mateixes mans congria el tor d'ales de foc i apila núvols sobre els núvols ovulant. Lo comte Guifre encara d'illa està foll, plantat dalt de la cima de Canigó. De llevant que un lliure s'agira al port, ne surt una fumera que tapa el sol. Seran els vaixells o el poble que escala foc? Quan pensa en Tallaferro, s'ho explica tot. Ell dels sarraïns, encesos els galions. Més mentre ell estimba el seu fill hermós. Se llevarà la vida com un covard seguint l'hermós cadàvre a cor acabat. Se tirarà al feréstec cor de relaig. Ben prou faran uns moros si es vol matar. I de llances se'n veuen tot un canyar. I abaixa tot desbarat de la cima, donant ensopegades com embriat, es troba amb Tallaferro que de l'aigua surt posant-se a punt per batre el mor o ser batut. Les ballestes del comte formen un mur de carn humana, llances i escuts. Si tenen set, que en tinguen. Prompte en veuran, més no agrupades d'aigua, no, sinó de sang. De sang guerrers de guerrers moros. O cristians. El ronc de la batalla decisiva arribà a Sabagell, bisbe Oliva, amb alguns monjos de Ripoll acompanyat. L'enviat de l'Altíssim sempre arriba quan els seus auxilis més serveïns fan. Ignorant l'art ferotge de la guerra, l'humil es doblega sus genolls a terra i pel comte Tallaferro, pel comte Guifre, demana socors. I presentant-se aquest cansat de guerra, Oliva diu: sí, hem guanyat, però estic confós.
Oliva respon. Per què dubtes així del teu honor? Déu és qui abaixa l'home o l'enalteix. Qui aterra l'enemic no és pas el teu valor, sinó la fèrria mà que el dirigeix. No veient a Gentil en aquest acte, el comte Tallaferro pregunta al de Cerdanya, germà seu, on és mon fill? Guifre contesta de vergonya clar els ulls i testa. Gentil, el meu nebot, del Canigó se l'ha quedat al cim. I li fas ment de tot lo de la festa i esbrina tots els fets? Meu son crim. Però Rossell sereníssim de la glòria, il·luminat pel sol de la victòria, veu Tallaferro un núvol negrejar. Veu en el curs de la divina història l'ombra de Judas apuntar. Entre els dos comtes caminant Oliva al front de la guerrera comitiva, com davant la boirada hermosa estel, estrany pressentiment en ell s'aviva, i dintre el seu cor comença a debutar-hi fel. De sobte, l'escuder, en sa càrrega estimada, bosca a través per via enciclarada, tot acurat davall a Sant Martí, i al posar-la en la gespa de la prada, els dos comtes i Oliva són allí. Com faig del Pirineu que llama a terra? Lo comte Tallaferro cau a terra, el cadàver s'hi estreny i gela el pit. Són cos d'obint ferides a la guerra, sí, més aquesta, i li arriba son esperit. De pronta es refà i punyit per l'ira al seu voltant, els ulls encesos gira, diàmol, bon fill! Cridant en veu de tro, i vers l'ermita Guifre retira, però de sobte, li respon, jo, com llampec de Tallaferro, dent-te l'espasa vol haver son cor lluenta, més ja robant-lo a son creu desig, Oliva, a l'assassí li dona una empenta, posant-se aquell mateix del tot al mig. Tallaferro vol profanar, s'acrila la capella, s'arrabata la nuix que l'escabella, cercant febrós l'oprit de son germà, quan Guifre un... Ego te absolvo. Ve a sa orella i la seva espasa li cau de la mà. Pues Déu m'ha perdonat, tu t'has bé, germà, perdona'm. O bé l'amor que jo he donat, tu també dona'm. Xafa'm o el cor mortífer, abandona'm, que em posega un cor de mi on viu. Amb aquestes paraules de remat li mostra de la guerra. Amb Guifre cau de genolls a terra, davant l'hermosa creu del Salvador, i una abraçada d'aquests dos cors a ferra. No un miracle, Jesús, del vostre amor. Oliva, condolgut, amb ell sospira, amb més plors apagant-lo el foc de l'ira, i amb més cendre l'ardor de l'esperit. I unint-se els tres germans, les tres flames de la pira, fan sols una oració tota la nit. Guifre, jo amb ell em quedaré a aquesta muntanya. Si el llit és dur, no hi ha de jaure sol. Ja és de la seva mà i m'acompanya des d'avui dormiré en el seu mausoleu. No, mon fill Ramon ja m'anarà a l'herència, no. Per acabar ma vida en penitència, jo si mateix vull fer el monestir. Pues no he sabut viure de l'essència. Deixeu-me aquí aprendre-la de morir. I Oliva li respon. Si un necessari en aquesta obaga obrívola d'haver-hi, traieu-la amb pèl de barba de coixó, que com la nit d'estrelles l'hemisferi sembra, ell de sants la terra en cementar. Sovint, a l'aspre i mortuòria cèlada de Guifre, hi arriba el crit salvatge de Griselda, que boja va cridant pels boscos, Gentil! Gentil! I ell, estès al vent, sa llarga cavallera, amb sa nevada mà truca sa fosa, una altra flor que no es tornarà a obrir a l'abril. Lo comte Tallaferro no fa gaire enfilava la via de Bellcaire, volia desposar son fill Guillem amb una provençala de Misela, que per sos germans s'anomenava Adela, però pels trobadors novells, flor de Ponsell.
Volgué passar un rous una vesprada, de sobte revingué la rierada, falleix la terra, son fogós cavall, que sota l'esperó s'adreça i gira, enllà el genet d'una sacsada tira, i amb ell a capuçons va riu avall. Cercant un poltro que amb l'amor batalla, braceja, agonitza, lluita i badalla, son Ernest es va enfonsar a cada punt. Una hora pres, a la fatal ribera, d'un salze d'hermosa cavallera, dormia l'ombra, el nostre comte difunt. Mentre Popeyes llegia l'abat Oliva, vestit de dol, un missatger arriba. Són missatges de pena i dolor. És mort. És mort el comte Tallaferro. La Provença s'endola en son enterro. I el cel mateix sembla desfer-se en plor, pregant per l'ànima del comte l'altíssim, per tia Ripoll Oliva frigidíssim. Quan retorna el cenobi de Conflent, troba Guifre, malalt de funesta malaltia, l'únic germà que ara en aquest món ja tenia, plorosa estrella d'aquell cel rient. En Guifre li diu: adéu, cel. Adéu, claustre. Adéu, cel de la terra, port de pau en aquesta mar de guerra. Adéu, germans que hi m'amen tot el cor, com jo us hi tinc, teniu en la memòria. Jo me'n vaig a esperar-vos a la glòria, vora la font de l'eternal amor. Ara que a mi la vara mort m'espera, una mercè us demano és la darrera. Germà, plantau la creu del caníbal vell cim, que Déu alçats els amorosos braços, endreci la mirada i tots els passos esborrant de la muntanya aquest meu crim. I el seu germà li respon: jo et promet que al front d'aquesta serra durà com temple el signe de la creu. I perdurant centúries i centúries, els àngels hi vindran a voladúries, aquest colmar de fades, a fer ser. El que un segle va estir, un altre ho aterra. Li resta sempre alguna mena d'ell. I la tempesta, el torb, l'odi o la guerra, el canigó, no el tiraran a terra. No es brancaran mai l'altívol Pirineu.